mos podies pesar aquí de dins 300 grams de sucre. Sucre normal. I més o manco un 200-250 de blandou. Tenim el blandou amb el sucre. Vale? I això ho posam en el foc que cogui. Ha d'arribar a uns 60 graus, més o manco. Estic fent una manera de cuita. Ho posa en el foc. I hem de cuinar. Hem de cuinar el blandou i el sucre. Vale, veus? Tenim el blandou en el foc. D'acord? I anem cuinant-lo. Ja l'hem de muntar el blandou en el foc. Eh? S'ha d'encalentir. Ja l'hem escat un poquet. I amb una cuera de fusta l'anem remenant. Tira, tira, tira. Anem cuinant el blandou en el foc. Vale? Poc a poc. Vale, tenim el blandou en el foc. Ho veus? Que se va cuinant. No l'hem de muntar, s'ha d'encalentir. Si teniu un termòmetre, que arribi 62, 66 graus, vale? I si no en teniu, quan jo comença a fer fum, a banda que se comenci a ferrar pel costat, i ara el que farem serà preparar la màquina. Crec que la tenc aquí. Ho veus? D'acord? Ja fa fumat, ho veus que fa fumat ja. I ara, el posant talment, com està? En calent, dins la màquina. I ara en marxa. Ei, mirau. Està, que no cau, ho veus? Per fer el bescuit necessitem 240 de farina fluixa, 6 ous separats, blancs i vermell, 200 grams de sucre, sucre en pols, essència de vainilla i una màniga pastissera. Tot això per fer el bescull, els melindros, els madritxos, les llengües de moix. I ara poseu la meitat de sucre a cada un dels dos recipients. La meitat amb els vermells i la meitat de sucre amb els blancs. 6 blancs, 6 vermells i més o manco 100 grams de sucre a cada banda. Ara es blandau, el poseu a punt de neu. I els vermells també els amuntau tot el que pugueu. Tingueu les dues cremes ben muntades, les heu de mesclar en suavitat. Posem unes gotes de vainilla i mesclam en suavitat.
un pic que està ben muntat, afegim la farina, tira, tira. I anem fent les formes. I ara el que fem és ensucrar-los. I els posem 10 minuts en el forn a 160 graus. Farem qualcun més. I 10 minuts després, ja ho tenim llets. Bones tardes a tothom. Què tal? Com esteu? Ens tornem a trobar una altra vegada en aquesta cuina online. I avui, com veus, anem de postres. Com ho veus, perquè tenim aquí darrere les màquines per fer gelat. Així que sí, avui anem de postres i anem a fer una tortilla alaska, o una truita soufflé de postre. Un postre clàssic, crec que ja s'ha perdut una miqueta a les receptes o en les cartes de restaurants, poqueta gent la fa. Així que un postre bo de fer, ràpid, divertit. I com veus, aquí tenim preparat tots els majors. Vos recordo que a la pàgina web teniu les receptes a cuinant.com, també estan en el Facebook, en Instagram, teniu les receptes. Si no m'equivoco, aquesta sessió de cuina és en una 25, així que vos vull donar les gràcies a tothom a qui seguiu aquesta cuina en viu, en directe. Ja tinc quasi 7.000 visualitzacions en totes les sessions, així que moltes gràcies de tot cor. I continuem, això continua, així que anem a fer unes bones postres, d'acord? Com veig, aquí t'hem preparat els ormejos i abans de començar, bé, us volia mostrar un llibre que jo crec que és molt recomanable, que és el llibre de Gelats i Camollars, de Mateu Jaume. Mateu Jaume va ser un el director, a mitjans del segle XIX, de Can Joan de Saigo. Can Joan de Saigo va ser la primera empresa, el primer local, el primer establiment que va obrir les Illes Balears on servien gelats. En aquells moments no hi havia molta proliferació d'aquest tipus d'establiments i el primer que va obrir les Illes Balears, l'any 1700, va ser Can Joan de Saigo. Abans, no va ser el primer d'Europa, perquè abans hi va obrir un altre que feia prou cop, 1690, a París, i van ser aquests dos primers establiments de pastisseria
que venien gelats. I això és el llibre de gelats i camullars. Camullars, coques, madritxos, encimades, gató, quarto... tot el recetari de canjot de saigo. Molt recomanable, I com que estem xerrant de gelats, pues avui us volia mostrar dues màquines. Supos que ja els reconeixeu. És una bomba de gelat, una bomba de gelat antiga. Com funcionava? Molt fàcil. Ara us mostraré. Aquí dins tenia el que és la bomba, d'acord? Que té unes pales, se posava la crema de gelat aquí de dins, crema de llet o de, bueno, de xocolata, d'acord? Se muntava la bomba. En aquest costat d'aquí de dins se posava un poquet de gel, ja que baixaven de les muntanyes, de les casetes de neu, d'acord? I una vegada que el tenies muntat, d'acord? Proven el gel aquí de dins, un poquet de sal, i giraven, anaven girant fins que la màquina, per acció del fred i la munció, pues, gelificava el que hi havia de dins. I una altra màquina, que també us vull mostrar, és aquesta. És una geladora Metsä de l'any 1964. Aquesta màquina és una màquina elèctrica. El funcionament, però, és el mateix, d'acord? Té aquí la cubeta on se posa el gelat o la crema que han fet, la crema d'ous, d'acord? I això és el motor en les pales. Una vegada que les has fetes, el gelat se munta, se sella la màquina amb aquesta peceta, i això anava dins el congelador, amb el cable que sortia per de fora, enxufat, i anava fent voltes fins que gelava. Així que ja veus, això són dos sistemes clàssics de fer gelats. Però si no tenim màquina de gelats o no tenim temps, doncs sempre podem optar per anar-los a comprar. I avui, què emplearem avui? Avui emplearem gelat fet a soia, gelat de vainilla. També donar les gràcies a la gent de Mercat Mallorca, que patrocina aquestes sessions de cuina, i us recomana gelat de sorrega, gelats fet a soia, de vainilla, és el que emplearem avui, d'acord? Deixem-ho aquí, i després l'acabarem d'utilitzar. Què farem avui? Bueno, avui fem una truita alaska, i hem de mestrar un parell d'ingredients. Jo, abans que venguéssiu, ja he començat a fer-ne, perquè ho he de mestrar fred, però ara us explicaré com ho he fet, d'acord? Ho trobarem aquí del món. Tinc aquí el merengue, d'acord? Un merengue fort. Com l'he fet? És molt fàcil. 200 grams d'ou, de blanc d'ou, i 200 grams de sucre. El poseu en el foc, l'encalentiu, que estigui a uns 60-65 graus, que comenci a fer fumet. I després, directament, en calent, el poseu dins la màquina de batre i el bateu fins que quedi fort. D'acord? Així aconseguiu una merengue ben sòlida, que us aguanta molt i no molla gens de albúmina, de la proteïna que té baix, no n'amolla gens, així que us aguantarà molt de temps, d'acord? I una altra cosa que hem de menester avui són uns madritxos, d'acord? Unes llengües de moix, uns bescuits. També són molt fàcils de fer. Quan acaben aquestes sessions de cuina, en YouTube us deixen vídeos editats. Així que ja veureu l'elaboració que he fet ara fa un quartet d'hora perquè fossin freds, d'acord? Són uns bescuits, d'acord? Uns bescuits normals i corrents, d'acord? He fet 6 ous separats blancs i vermell, en 100 grams de sucre cada un, i tots dos muntats a punt de neu, el més muntats que pugueu. Després he posat 240 grams de farina, els he mesclat, i un poquet de vainilla, màniga pastissera, i en el forn, d'acord? Crec que entenc alguns que encara no havia acabat de fer, que els farem ara, d'acord? Així que els tenen aquí preparats. Tenen aquí el que m'ha quedat del bescuit,
d'acord? Veus? Haurà de quedar un bescuit fort, eh? Que pugueu emplear amb una màniga pastissera. Heu de mesclar amb suavitat quan teniu els ous muntats, el blanc d'ou i el vermell. Sempre queda un de petitó. D'acord? Ho veus? Com queda el bescuit? Molt fàcil, eh? Té que haver de fer, així que quan t'editi aquest, veureu l'elaboració, però és molt fàcil, eh? Posem un poquet de sucre per damunt. I això va en el forn 10 minuts a 160 graus. D'acord? Deixem en el forn. Aquests no els puc emplear perquè han de ser freds per el que anem a fer avui, d'acord? Val. Té aquí una palangana, una bandejita, i el que faig és posar els bescuits. Unes postres senzilletes i bones de fer. Jo crec que posarem 4. La resta de bescuits els posaré dins una bossa de plàstic i per berenar demà matí, però m'ho han sellet. Queden superbons. A més, de dins, tan ben fluixets, ho veus? Queda com una... com bona, com una llengua de moix, d'acord? Però un poc més de temps, en el forn. Una vegada que teniu els bescuits col·locats, hi posarem damunt el gelat. Cridem. Trem el gelat. El posem dins un bol per poder-lo treballar un poquet. Traiem el bescuit, el gelat, i el posarem ara un poquet afluixat. I el posem damunt els bescuits. Si no surten de pasta. I el repartiu una miqueta. Que n'hagi per tot. Bueno, ho veus? Que vos quedi el bescuit cobert de gelat. Ara fem el merengue i el mateix. I posem una capota per damunt. Crec que n'és el manco. Ja ho tenim. D'acord? I ara els repartim. Ben repartidat. Per tot. Això queda bo. Super, eh? Ben cobert, per damunt.
Farem papes cantonats. Veus com tenim? I ara el que farem serà posar-li un parell de cireretes dos costats. Com veus, no és molt complicat, eh? No m'ho hem de complicar a vegades fer les postres, però és un postre molt típic, eh? A les cartes de restaurants, d'acord? Però ja fa temps que no se veu, eh? Així que... Ara el que farem serà posar-li un poquet de sucre per damunt. Encalentim un poquet. Aquest pantró. Podríem emplear també un altre tipus d'alcohol, vodka, pot de 43. D'acord? Encalentim un poquet. I una vegada que l'hem encalentit, li donem foc. I apretem un poquet per damunt. Ho veus? No? Apretem un poquet per damunt. Si heu d'apagar foc, amb una tapadora. I ara el que farem serà acabar-lo amb la xocolata per donar-li un poquet més de color. I li posarem dues fulles de menta, una i suquines, i una a l'altra banda, un poquet de sucre, i ja veus. Ja tenim les postres fetes. Una truita Alaska, una truita normanda que diuen. Eh? Oh, veus que soufflé que hem fet. Va de fer ràpid i jo crec que ben saborós. Pues res més. Si l'heu de guardar, el procuratament dins el congelador. D'acord? I el treus un poquet abans de menjar, teat i llestos. Després us mostraré un parell de fotos de com queda fet i res més, donar-vos les gràcies per estar aquí en aquesta cuina avui que hem fet de reposteria i convidar-vos a la setmana que ve, que dilluns, dimecres i dissabte mos tornem a trobar per aquesta cuina online. I dimecres farem una sessió un poquet especial i la farem des de les instal·lacions de la fàbrica de gelats. Així que, si vos fa ganes, mos veiem dilluns que ve, a les 11:30, seguint disfrutant i gaudint de la cuina. Moltes gràcies a tots i bon cap de setmana. Adeu!